Els oceans absorbeixen actualment el 30% del CO2 produït per les activitats humanes i el 90% de l'excés de temperatura que genera l'escalfament global. En conseqüència, pateixen un canvi dràstic, s'escalfen i canvien la seva composició química a un ritme sense precedents. Es manifesta en forma d'erosió costanera, d'un increment dels fenòmens de temps extrem i l'acidificació de l'aigua. La fusió del gel marí a l'Àrtic, a conseqüència de la pujada de temperatura, és possiblement una de les imatges més evidents del canvi. També l'alteració de la gran barrera de corall australiana, en aquest cas per l'acidificació de l'aigua. Però la quarta conferència dels nostres oceans posa la mirada en el futur. Aposta per l'adaptació humana a un canvi que sembla inevitable i que serà especialment sensible en àrees litorals i insulars com la nostra.